Avui hem vengut a Felanitges, a finca de Sant Reus, on hi viu na Heidi. Aquí la tenim, no és na Heidi, però sí que podeu veure en Antomeu, que és el seu propietari. Hem vengut a fer un reportatge, però el veurem la setmana que ve. De fet, aquesta setmana veurem un reportatge que fèrem a un altre cavall de la lletra H, com és en Hong Kong Dite, però bé, això serà la segona part. Però bé, des d'aquí, des de Sant Reus, on han gravat un reportatge amb en Tomeu i la seva Egon, a Heidi West, fem el programa d'avui, les intros d'avui, i començam. Recordeu, dia 29 d'octubre, darrer programa d'octubre, la setmana que ve, entre altres coses, podem veure la diada de Manacor, del dia de Tots Sants, eh? Però bé, això serà la setmana que ve. Benvinguts. Ara vinga, començam amb aquest trotès d'avui, dia 29 d'octubre. I ho farem com ho fem pràcticament sempre, partint cap a Mó. Repassarem tres carreres. Veurem la de Minitop, que va tenir la victòria de Naina Fuster, i veurem altres dues carreres, una de Poltes, que va guanyar en Joan Portella, i la darrera que repassarem va tenir la victòria d'en Rubén Triay. Sabem que cada animal és únic. Sabem què necessita per créixer sa i fort. Per això t'ho posam fàcil. Fabricam aquí els pinsos a la carta per als teus animals, amb l'estricte seguiment de qualitat dels nostres laboratoris. Pinsos Piema, ho feim per ells, ho feim per tu. Au, Juan Antonio, anem amb els ponis de Menorca. Sí, començàvem amb aquesta prova de minitrot de Cipollon de Mó. En aquesta ocasió només hi havia 4 participants. També han sortit en Handicap, com és habitual. En el número 1 hi havia en Gala, en el número 2 Innocent RV, en el número 3 Cèntim, que el veiem aquí a les imatges, i en el número 4 Spirit. I una carrera que va guanyar el número 4 en Spirit, en Naina Fuster. Aquesta és en Cèntim, el que m'he vist antes era en Spirit, que ja l'havia superat. I veiem com la cambra va cercar els altres participants. Aquí veiem que seria el guanyador de la prova. Aquí hi ha el número 2 Innocent RV. I comandant la carrera en tot moment, hi havia aquest número 1, Gala, com és habitual, el seu manador que tot el temps l'ha de motivar. I veient com ja s'anava acostant Naina Fuster, en el número 4 en Espírit, que seria el guanyador de la prova. En tercera posició encara quedava en aquest moment el número 2, Innocent RV. Més endarrerit havia quedat el número 3, Cèntim, en Eduardo Cerdán. Aquí veiem ja les imatges tancant el grup. I aquí ja veiem els darrers metres, com per l'exterior de la pista superava aquest número 4 en Spirit, en el que havia comentat la prova, en aquest número 1 Gala, que mantindrà la segona posició. La tercera arriba el número 2 en Innocent RV i la quarta posició un poc més endarrerit, després el número 3 Cèntim. La victòria de la que xerràvem, de Miquel Joan Portella, amb en Jaimito de Jort, no poden dir que fos una sorpresa. No, perquè és un cavall, és un potó molt, molt regular, de fet no ha fet encara cap carrera buida, i aquí estan veient pràcticament la darrera volta i mitja, una carrera que comandava en tot moment el número 1, Joia de Palma AR, però que finalment tindria una falta i seria distanciat. A de Montell anava el número 3, en Joker d'Arlau, per la corda darrere número 1 i anava el número 7, a Hannover Vignati. Veiem molt ben col·locat darrere aquest número 3, sense que sigui el guanyador de la prova, el número 5, Jaimito de Jort. Per l'exterior intentava avançar a fer 3 el número 6, Hanna del Norte. Aquí veiem la desmuntada del potro que havia comandat la prova, que seria distanciat. També la desmuntada del número 3, però aquest número 3 no seria distanciat, ja que no va fer nosa i no va fer molt massa trancos, com per poder-lo tomar. I quedaven aquests tres potros per lluitar per la victòria. El número 6
en Hanna del Norte, veient que s'infiltra per la corda el número 6, en Jaimito de Jor, quedava en tercera posició el número 7, Hannover Biniati, i veiem aquest mama entre aquests dos potros, Miquel Joan per la corda en aquest moment, en el número 5, en Jaimito de Jor, de Montell el número 6, Hanna del Norte, i com tu bé has dit, finalment la victòria serà per aquest número 5, Jaimito de Jord, per davant el número 6, Hanna del Norte, la tercera posició és per el número 7, Hannover Biniati, i la quarta la mantén el 3, Joker d'Arlau. I la darrera que repassam, que és el Premi d'Ornado, la victòria que comentàvem d'en Rubén Triay, ho va fer amb un cavall fides mític, Jack de Beloit. En Borito Cain, un cavall que s'hauria de competir per Mallorca i que aquí el veïn que havia agafat l'esquena de Nature of Life, la carrera la comandava en tot moment el número 2, Drac Màgic, que de Montell va quedar destapat en Josep Maria Jové, en Nature of Life, la seva esquena molt ben col·locat en Borito Cain, amb en Rubén Triay. En tercera posició, en quarta posició per la corda veiem dos representants de la quadra HM, tant Ney Pau Rufal com Freix en el Pocket. I a l'esquena de Bolit Docains hi anava el número 8, Adriano Roané, aquí el veiem en quarta posició per l'exterior. Ja passen els participants a falta d'una volta, seguia comandant en Drac Màgic, de Montell intentava pressionar aquest número 4, Nature of Life, molt ben col·legat esperant per allà el seu atac en Bolit Docains, que aquí ja el veiem a falta de mitja volta, quan ja surt de l'esquena de Nature of Life i ja se'n va encalçar en el que havia comandat la carrera, aquest número 2, Drac Màgic. Per la corda també segueix la seva progressió aquest número 3, Ney Pau Rafal. I ara també veiem progressar en aquest número 8, Adriano Roané, començava a quedar Nature of Life. I aquí ja veiem pràcticament sortint de la curva, quan ja l'avantatge que havia agafat aquest número 5, en Bolito Cains, que aconseguirà la victòria clara en aquest Premi d'Ornado. La segona posició és pel número 8, Nadiana Roané, la tercera és pel 3, Ney Pau Rafal, i la quarta la mantén el 2, Drac Màgic. Restaurant Es Cruze, la cuina mallorquina de tota sa vida. Berenars, tapes, dinars, sopars i servei superràpid. Restaurant Es Cruze, la seva capacitat per atendre a 650 comensals el fan la millor opció per celebracions i grups. Tastes tombat de mè i se sipi amb salsa d'Es Cruze i no te'n penediràs. Restaurant Es Cruze, a Vilafranca. I després de veure la seva victòria, la feina que va fer damunt el cavall, en el que va guanyar, anem a escoltar el que ens ha enviat en Rubén Triay, que ens conta la seva versió de la carrera. Hola, som en Rubén Triay i ell és en Bolido Cañas. I bueno, diumenge van anar a córrer i van tenir la sort de guanyar. Des de la partida ja vam poder agafar un bon puesto. Davant estiguem agafant un ritme alt de carrera i a lo darrer, bueno, els de davant ho van pagar un poc i nosaltres vam poder rematar per l'exterior i fer molt en la victòria. I deixam ja a Menorca fins la setmana que ve, que tornarem a Maó, perquè, com bé sabeu, a Ciutadella, de moment, tindran uns mesos de descans, estiran aturats, i evidentment quan tornin les carreres a Torre del Ram, nosaltres els tornarem a tenir. Però bé, de moment, fins aquí el que són les carreres de Menorca, i ara ja vam anar cap a Manacor. Repassarem quatre carreres, la de Minitrot, que va guanyar l'Aleix Riera, després veurem la victòria en trot muntat d'Antoni Nicolau Riera, i veurem altres dues carreres destacables, una de Mateu Prim, que va guanyar el Memorial, i després el Premi Florenci, que va guanyar en Tomeu Llobet. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I el poni de Manacor, com dèiem, amb la victòria de l'Aleix Riera, va ser amb un poni que són un gran binomi, ja ho hem dit més de dues vegades, en il·lusió, RUB. Sí, un poni que tornarà a guanyar, que mos tenia acostumats a guanyar, saber que les dues darreres, altres darreres, no les havia guanyades, però aquí ja el veiem en tercera posició, que anava encalçant en aquest número 2, anar mig, i també a Rubis, que mantenia la segona posició en aquests moments.
en tercera posició ara hi anaven a joguin a RV, si bé ara ja s'anaven acostant, tantes número 6 en què és l'Espúnic, Bombom PR també, i una tormenta, i aquí ja veiem els 3 metres, seguia comandant tan a mig, ara ja s'anava acostant Milusió RV, la tercera posició la mantenia aquest número 3, Rubis, i més endarrerit ja veiem progressant a Tormenta, Bombom PR i Nesputnik, començava a quedar el número 1, joguin RV, i aquí ja veiem pràcticament faltant mitja recta, quan ja agafava aquesta primera posició, es poni que guanyaria la carrera, en Milusió RV, aquest pic en Aleix Riera, la segona posició la manté en el número 2, Nana Mitz, la tercera és pel 3, Rubis, i en quarta posició arriba el número 7, amb Bombom PR. Pista de Tramuntat va guanyar un cavall que feia temps que no puntuava, com Nalto Dolís, i un manador que no sé tu, Juan Antonio, però tampoc que s'ho vintatge molt en les carreres. No, bueno, Antoni Nicolau, que sí que és vera que sí que mana, i sobretot a Tramuntat també sí que ha manat bastant, i aquí el veiem com aprofitava que en Vasco de Villadons fa un poc amunt, i aprofita per infiltrar-se per la corda, i un Vasco de Villadón que, a pesar que el vorem arribar en segona posició, seria distanciat per trot irregular. Aquí veiem aquest mà a mà entre en Alto Dolís i en Vasco de Villadón. En tercera posició ara hi anava Betlem, en quarta el número 1, Broel, i en quinta el número 2, en Daily Cash, en Constanç Vissier, aquí els veiem aquests 5 cavalls, però veiem l'avantatge que ja havien agafat tant Alto Dolís com Vasco de Villadón, i un Alto Dolís que aconseguirà una clara victòria en aquest premi de Tramuntat, i a més amb una bona marca d'un minut de 7 segons i 8 dècimes. Intentava mantenir la segona posició en Vasco de Villadón, però veiem els problemes de troc que tenia i que, com han dit, havia estat distanciat, i això deixava en bandeja la victòria en Alto Dolís amb Antoni Nicolau, per davant el número 1, Broel, amb en Joan Pons, en tercera posició arriba el número 2, Daily Cash, i la quarta és per número 4, Betlem. I després de Tramuntat, on anem a la quarta, que era una de les destacades de l'hora baixa, el Premi Memorial Pedro Sunyer, Ramon Rosselló, en la victòria d'en Calderón de Puig, manat per Mateu Prim. Sí, un Mateu Prim que aquí el va encomandant sa carrera, amb aquest número 8, en Calderón de Puig, que a pesar de sortir en el segon pilot, ja ben aviat va agafar cap i corda. A la seva esquena hi anava en Toni Tur, en sa número 6, en Dinky Boy Vicer. Ara el que intentava progressar a fer 3 era en Xamán de Buixet, que manava en Sebastià Llobet, s'aprenent. Aquí ja estan a punt de passar a falta d'una volta. El que quedava al mig era el número 3, Dixit de Burg, amb Antoni Grau, que duia la seva esquena a Drogo de Sangre, amb en Colau Martí. Però aquí veiem en Mateu Prim, com segueix posant terra de per mig, i se distancia un poc del pilot, li segueix l'estela en Dinky Boy Vicer, començava a quedar a Dixit de Burg, veient la desmuntada també d'en Xamán de Buixet per l'exterior, que seria distanciat. Ara en tercera posició avançava Drogo de Sandra amb en Colau Martí, que duia la seva esquena en Xisc Andreu amb Bacarat de Dolar, i un poc més endarrerit en Diamond de Choquel amb en Miquel Àngel Pinimelis, i aquí ja veiem els darrers metros, victòria clara d'aquest número 8 en Calderón de Puig amb en Mateu Prim. La segona posició la mantenen en Toni Tura amb en Dinky Boy Vicer, la tercera per la corda serà per 7 Diamond de Choquel, i la quarta posició és per número 5 en Drogo de Sandra. I després de la repetició veurem l'entrega de trofeus que recollirà en Mateu Prim, acompanyat de dos dels seus fills, no eren tots, i també podrem
veure com hi havia representants de les famílies, de les dues persones de les que se feien memorial, les famílies Sunyer i Rosselló. I la darrera que repassàvem va tenir la victòria d'un cavall que mos tenia basat a guanyar, feia una temporada que no ho aconseguia, però va tornar a guanyar, en Flipo Ses Planes. Sí, un Flipo Ses Planes que torna a ser per terres mallorquines després d'estar competint per Menorca. En aquesta ocasió m'ha anat entrenat per Tomeu Llobet. A les seves que n'aduïen el número 2, Flau Verd. En tercera posició hi anava Antoni Prim. En el número 8, Neuforia Lover. Destapat quedava el número 3, en Galant Mar L, que duia la seva esquena en Helios PV amb en Joan Fluixà, que els havia falta d'una volta, seguia comandant i controlant la carrera en Tomeu Llobet, en aquest número 10, en Flipo Ses Planes. A la seva esquena ben col·locat a Flaubert, en tercera posició per la corda aquest número 8, Neuforia Lover, en Galant Mar, que encara aguantava aquesta tercera posició, a l'esquena d'en Galant Mar, en Helios PV, i aquí ja estan a punt d'enfilar la darrera curva. Seguia controlant la carrera en Tomeu Llobet amb en Flipo Ses Planes, ben col·locat a Flaubert. Euforia Lover també cercant forat, veiem ara l'atac per l'exterior d'Helios PV i un Tomeu Llobet que aquí fugirà un poquet en el pilot, mandarà un pot de feines en el seu cavall i aconseguirà una clara victòria en aquest Premi Florencia. Per davant el número 2, Flaubert. En tercera posició per la corda serà per número 8, Neuforia Lover, i la quarta per l'exterior per número 9, Helios PV. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. I deixem el repàs de les carreres de Mallorca fins que la segona part repassarem les de dilluns passat, les Premium i altres dues que no ho eren, de Son Pardo, per anar-nos cap a Eivissa. Veurem una carrera que va guanyar n'Adrià Escandell, una de les dues victòries que va aconseguir si poden, de Sant Rafel, i en veurem una altra de na Maria Riera, na Maria Bovereta. Passa a passa amb la millor matèria prima i amb els millors artesans. Els nostres productes de sempre fets perquè els clients disfrutin. 7 punts de venda amb pa i pastisseria artesana i tot el nostre servei. Visita'ns a Porto Colom, Felanitx, Casconcos, Porreres i Salqueria Blanca. Forn de sa plaça Espou Florit. El gust de les coses ben fetes. I anem amb aquesta primera carrera, el Premi Glen Cronos, que com hem dit va tenir la victòria, una de les que va aconseguir, de n'Adrià Escandell. Sí, en aquest cas amb en Crat Roixec, aquí el veiem comandant la carrera, ja pràcticament a falta d'una volta. De Montell, destapat, hi anava número 4, en Estrella MS. S'acorda l'esquena de n'Adrià, hi anava na Maria Bovereta, na Maria Riera, que s'havia desplaçat a terres eivissenques per manar i que a més aconseguirà una victòria a la carrera que després podrem veure. Ara també s'anava acostant el número 8, Starlight HP. I veiem com seguia parant terra de premig, aquest número 2 en Crat du Rocher, ben col·locat a la seva escena gran de Benitaref. Ja pareixia que començava a quedar un poquet aquest número 4, en Estrella MS. Ara s'anava acostant el número 8, Starlight HP. I pràcticament la darrera recta serà un mama entre aquests dos cavalls que veiem que se distancien de la resta del pilot. A davant aquest número 2, en Crat du Rocher, intentant sortir de la seva esquena per llançar el seu atac i en gran de Minitaref, en Maria Bovereta. S'anava constant ara el número 8, en Starlight HP, mantenia la quarta posició en Estrella MS. I com tu bé has dit, la victòria és per Adrià Escandell, amb aquest número 2 en Crat du Rocher, per davant el número 1 en gran de Minitaref. La tercera posició és per número 8 en Starlight HP i la quarta la manté en el 4, Estrella MS.
I si en el premi Glenn Crono, Cornos, que vam de veure, va fer segona, aquí va guanyar, la Maria Riera Massanet, pobreta. Sí, en el número 6, Neodis Piemont, que aquí la veiem a fer dos, destapada, una carrera que comandava aquest número 5, en Franz Debrí, a les seves que n'aduïa en aparició en email, a damunt ells, Neodis Piemont, a les que n'aduïa en Maria, duien el número 3, Nachel Ofor, a les que n'aduïa en Nachel Ofor, en Eclipse Bowl, amb en Pablito Baquer, que aquí la veiem que intenta sortir per l'exterior per llançar el seu atac. En quinta posició per la corda anava el número 1, en Tuit de Corbón. I aquí ja veiem ara l'atac d'Anna Maria, amb aquest número 6, en Neodis Piemont. Començava a quedar a Franz Debrí, segueix la seva estela en aparició en email. També se van acostant aquest número 1, Tuit de Corbón i Nachel Ofor. Veiem en Franz Debrí que s'obrirà un poquet i que permetrà que puguin passar per la corda aquest número 1, Tuit de Corbón. I ja veiem el darrer mes, tot el darrer recte, aquest mà entre Odis Piemont i Aparicio Nemeil, però la victòria serà per Anna Maria Riera, en Odis Piemont per davant Aparicio Nemeil. En tercera posició arriba el número 3, Nachel Ofor, i la quarta posició per l'exterior, per número 8, Abacú. I amb aquestes dues carreres disputades a Eivissa arribam a la fi de la primera part. A la segona encara mos queden, com bé vos hem dit, repàs de les sis carreres que se varen disputar dilluns passat a San Pardo. Mos queda un reportatge que fèrem, bé, després ho sabreu. I mos queda l'espai d'altres modalitats equestres i veure quins horaris tenim aquest cap de setmana. No? Però bé, com dèiem, això serà d'aquí una estona, després d'aquests 3-4 minuts de publicitat. Tornant de publicitat, continuem amb el nostre programa Trotets d'aquesta setmana i ara sí que ja anem a repassar les carreres disputades dilluns passat, la matinal de dilluns passat a San Pardo. Començarem amb les tres primeres, tres prèmium, veurem una victòria d'en Guillem Andreu i dues victòries d'en Toni Frontera. Una d'elles, la segona consecutiva de Sego d'en Bàrbara Mengual, Nevidens Delma. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. Vinga, anem a repassar aquesta matinal de San Pardo i, com dèiem, la victòria d'en Guillem Andreu amb aquest Illicate de la quadra Supliments. Sí, un Guillem Andreu que aquí el veiem en sèptima o octava posició, una carrera que comandava en tot moment el número 8, Heroes Maker SB, amb en Joan Boussà. Aquest ego de la quadra Cantanca que reapareixia pràcticament després d'un any i mig d'absència de les pistes. A damunt ella hi anava el número 5, a l'Osa Real B, amb en Poncho Sebastià, a l'escana de Grossmaker hi anava Carlos Corelles, amb Ingrid de Bam. A Fetra es havia quedat tota la carrera el número 6, ni Mer Spirit. Night Like It, aquí el veiem en 7a-8a posició, a l'escana d'Antoni Prim, esperant per trobar puesto, per poder llançar el seu atac. Ja començava a acusar l'esforç aquest número 8, Heroes Maker SB, que començava a quedar. Això feia que en aquest moment anés en primera posició aquest número 5, de Golosa Real B. Li seguia la seva estela aquest número 15, anar a la victòria B amb en Tomeu Llobet. Ara veig l'atac d'Antoni Prim en Harley Boko FC i també en Guillem Andreu, premi de la pista en Night Like It. Aquí veurem en Guillem Andreu que fa una maniobra i se tira per l'interior de la pista, ja que no tenia puesto per l'exterior, i això li permetrà aconseguir la victòria amb aquest número 10, Night Like It, per davant el número 2, Harley de Boko FC, la tercera posició és per número 15, està la victòria B, i la quarta per 5, Golosa Real B. La segona, el premi d'un Camp Power, victòria d'Antoni Frontera amb un cavall propietat d'un propietari herbissany. Sí, d'Antoni Torres Ferrer,
un Iroko Despuig, que aquí el veiem molt ben col·locat, en segona posició a Fedora, és el canadí físic GV, una carrera que va comandar pràcticament de sortida, que és número 13 en general d'atac, que en aquesta ocasió manava en Joan Boussant, Joan Càndil, a de Montell físic SV, en Toni Frontera, en Iroko Despuig, molt ben col·locat, també és el general d'atac, l'altre representant en Toni Frontera, en Igor Decor, que en aquesta ocasió manava en Xisco Bennassa. Aquí veiem el general d'atac, que seguia imprimint un fort ritme, començava a quedar físic GV, això permetrà que pugui sortir aquest número 2, en Igor Decor, veient l'atac ara també d'en Toni Frontera, en Iroko Despuig, que pràcticament a falta de 500 metres ja agafarà aquesta primera posició. Li segueix la seva estela el seu company de quadre, en Igor Dacà, amb vista de muntada d'aquest número 10, una il·lusió AM. General Atac encara aguantava aquesta tercera posició, si bé ara ja veiem que s'anava costant el número 8, n'hi ha de Lloré. I com hem dit, els dos representants de l'entrenament d'en Toni Frontera, que cooperaran les dues primeres posicions. I victori clara i fàcil d'aquest número 6, Iroko Despuig, amb una bona via d'un minut de 8 segons a damunt 2.650 metres. La segona posició la mantén el número 2, Igor Dacor, la tercera és per 8, Ian de Lloré, i la quarta posició és per número 11, Ongrius. El premi Baltasar Salric va repetir victòria tant l'entrenador com el manador, Antoni Frontera, i va repetir un ego que s'està pesant a guanyar, Evidence Delma. Sí, venia de guanyar la darrera carrera premium que havia corregut en aquella ocasió per egos, i en aquesta repetirà victòria. Hi havia dos grans favorits, com eren Evidence Delma i el Paso de Lucio. Si bé el Paso de Lucio va tenir una falta, una desmuntada de la partida, ja va quedar fora de combat, distanciat, i això faria que deixés un poc més fàcil la victòria en Evidence Delma, que com tu dius està demostrant estar en un gran moment de forma, una carrera que en aquest moment dominava o controlava aquest número 3, en Gaston Tom, amb en Jimmy Baquer. A de Montell duia en Tomeu Mascaró, en el número 1, Fiesta de Fars. A la corda en tercera posició anava en aquest moment encara en aquest número 7, Galeano Velo, si bé ja veiem que va predient posicions, i ara que aquí veiem l'atac aprofitant la curva d'aquest número 11, Evidence Delma, que amb facilitat agafarà aquesta primera posició. En aquest moment es mantenien la segona i la tercera, tres Gaston Tom i su Fiesta de Fars. Si bé ara veiem que se va costant aquest número 9, una empremta amb en Jaume Fluixà. I la darrera recta pràcticament serà una passejada per aquest número 11, Evidence Delma, que aconseguirà una nova victòria. Per la segona posició, una arribada molt, molt ajustada. Finalment, s'irà per l'exterior per el número 9, Nameprinte. La tercera, per la corda, la mantén el 3, Gaston Tom. I la quarta posició és per el número 1, Fiesta de Fars. I doncs vinga, supos que sabeu el que ve ara, no? L'explicació d'aquesta oferta o aquesta promoció que té en marxa Betnova per la compra d'aquest producte Recel, que complement i suplement alimentari, per l'envàs de 3.600, vos fan l'obsequi d'un liniment absorbine veterinari que també va per recuperar les articulacions dels animals després d'un entrenament fort. I per la compra de l'altre envàs de Recel més petit, de 860 grams, teniu l'obsequi d'aquest envàs, que podeu veure, de Becalm, que és aquest calmant totalment natural i que també va per als animals quan estan un poc nerviosos. Els hi podeu provocar un nervi com posar-lo damunt dins el remolc, a valor de ferrar, s'ho prenen la mar de bé amb aquest Becalm. Recordem, un calmant totalment natural. Així que ja ho sabeu, Betnova, Recel, Absorbine Veterinari i Becalm, tot un. I vinga, nosaltres ja anem a repassar les darreres tres carreres disputades a Sant Pau de dilluns passat. Verem la darrera Premium, que va tenir la victòria d'en Bikini, amb en Jaume Fluixà, i després encara veurem dues carreres més, que ja no eren Premium,
amb Victori de Mateu Prim i amb Miquel Àngel Vinimeli. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I anem amb la darrera Premium, que no la darrera carrera que hi va haver, i va tenir la victòria d'un, poden dir, d'un dels favorits. Sí, en Bikini, que està demostrant estar en un gran moment de forma i que pràcticament ell i en Carver Lott són els dominadors de les carreres d'importats, una carrera que se va imprimir un molt, molt alt ritme, imposat per aquest número 5, en Beach Boy, en Naitor Cívico, ben col·locat a les seves canes i bé distància i anava en Bikini, a les canes d'en Bikini en Alice Lefol, amb en Xisco Bennassa, els que havia quedat destapat eren Carlos Corelles, amb en Barman de Grafen, i aquí veiem a Naitor Cívico, que amb en Beach Boy, que pareixia que ningú el podia agafar. Si bé ja veiem aquí en Jaume Fluixac, que ja se comença a llevar de la corda per llançar el seu atac, intenta infiltrar-se per la corda a Nicel Lefol. Si bé aquí haurà de returar el seu ritme, ja que se trobarà amb aquest número 5, amb en Beach Boy, i aprofita en Bikini per seguir avançant amb en Jaume Fluixac. Aquí ja veiem pràcticament la darrera recta, veiem com en Jaume Fluixac li baixa les cocales a Bikini, i aconseguirà una gran victòria en aquest premi d'Hugues Klein i, a més, amb una molt bona marca d'un minut 13 segons i 7 dècimes. En segona posició la mantindrà aquest número 4, en Alicet Lefol. La tercera, per l'exterior, és per l'altre representant d'Esquadradi, el número 3, Banjo de Pertois, i la quarta posició és per el número 13, Caperlot. I el Premi Tíbet, que era per cavalls a poltres amb molt pocs guanys, de 3 anys, va tenir la victòria d'aquest cavall que vam precisament a fer dos, en l'Imperi d'Escàndol. Sí, amb en Mateu Prim, una carrera que comandà en tot moment un dels dos debutants, com en el cas d'Isideroïna, aquesta filla de Neroïna del Bosc i de Zola Boko, de la quadra Escoscoia, no sé si és Escoscoia o Escoscoia, amb en Jaume Fluixac. A damunt ell en tot moment hi anava aquest número 3, l'Imperi d'Escàndol. Un trop un poc estrany, no? Bueno, sí, hi va haver gent que se va queixar un poquet d'aquest trot, però bueno, els comissaris el varen mantenir a la seva primera posició. Aquí intentava atacar aquest número 5, si bé veiem que té la desmuntada, feia que deixés en primera posició aquest número 1, i si d'Heroïna seguia amb aquest trot un poc així irregular, aquest número 3, l'Imperi d'Escàndol, avançant posicions. En tercera posició ara s'anava costant un dels dos representants d'esquadra HM, com el rescat del número 8, Inferno Verde HM. En quarta hi havia quedat en Joan Poston i Imagine GR, però que aquesta sí que seria distanciada. I aquí ja veiem els darrers metres com en Imperi d'Escàndol superava aquest número 1 Isidorina i aconseguirà la victòria en aquest Premi Tíbet. La segona posició la mantindrà el número 1 Isidorina, la tercera és pel número 8 Inferno Verno HM i la quarta posició és pel número 12 Intrépido HM. I sí que van de veure una carrera de poltres de 3 anys, ara en veiem una de 2, amb una victòria d'en Joker Estat, que manava en Miquel Àngel Vinimelis, i que va fer una bona carrera. Sí, un Joker Estat que aquí el veiem comandant la carrera, falta d'una volta, que és un net d'en Ready Cash, un fill d'en Cash Gamble i de Domino Sant, que manava en Miquel Àngel Vinimelis i que a més farà una bona via d'un minut de 8 segons i 9 dècimes. Destapat hi havia quedat el número 7, en Just de la Dil, amb en Jaume Fluixac, per la corda hi anava el número 4, en Gent Mauritius. A l'esquena de Just de la Dil hi anava un dels favorits, com en el cas del número 9, Julián Omar JS. I també, un poc més endarrerit, veiem en el número 8, Gerref de Tuà, amb en Joan Boussà, que havia tingut una falta a la sortida, si bé la sortida després de mitja volta, si bé no havia estat distanciat, i farà una gran darrera volta i aconseguirà lluitar inclús per la victòria. Vam aconseguir comandant aquest número 10, en Joker Star, ara s'anava acostant en Julián Omar JS, aguantava la tercera posició en Jut de l'Adil,
I ara se va acostant a aquest número 8, en Gerard de Tuà, que, com han dit, posarà molt difícil la victòria en aquest número 10, Joker Star. Si bé la mantindrà, com han dit, amb en Miquel Àngel Vinimelis. Finalment, per l'exterior, la segona posició és per número 8, Gerard de Tuà. La tercera la mantén és 9, Julián Omar JS. I en quarta posició arriba el número 5, Janet Llinaris. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. Fins aquí el repàs de carreres per aquesta setmana. La setmana que ve, divendres que ve, tornarem a tenir més carreres, més resum, més victòries, més desencisos, propietaris contents perquè han guanyat, altres no tan contents perquè la carrera ha anat bé, però bé, això és l'esport i això són les carreres de cavalls. Nosaltres ara anem a veure un reportatge que fèrem a Vilafranca i fèrem un reportatge a un cavall que no és top, no és un d'aquests cavalls top, però en certa ocasió un aficionat en el programa em va dir: Biel, tots els cavalls tenen dret a tenir el seu moment de glòria. Dic, idò, mira, de tant en quant farem reportatge a cavalls que sense ser top estan fent passar gust en el propietari. Així que vinga, anem a veure què mos conta l'entrenador d'aquest cavall. I per què hem vengut en el Castellot? Anem a veure, ho hem d'explicar. Volíem fer un reportatge en Esteve Barceló, com bé sabeu, el Gaidí, té un negoci de restauració al Gaidí, per parlar d'aquest cavall, d'en Hong Kong Dita. Però per feines no ha pogut i mos va dir, heu delegat l'entrenador. Així que, Toni, està delegada la feina d'en Esteve. Ho tens clar? Feina extra. Feina extra, efectivament. Bé, li pot cobrar finalment, no? Clar, clar. Anem a veure. Anirem a sopar. Anirem a sopar, al Marco anirem a sopar. En Hong Kong Dita, evidentment no podem dir que sigui un cavall dels millors de la seva generació, però sí que va fent, va sumant, ja ha guanyat qualque prèmium, ha fet més d'un segon a prèmium, per tant, és un cavallet que podem dir que és d'aquest que diuen per passar gust. Sí, sí que ho és. És un cavall per passar gust, però de fora. Ben que dir, Esteve passa gust de fora. Expliquem-nos. De dins no és tan guapo, és un poc, té un poc de caràcter. Té un poc de caràcter i és un poc... És mal de fer la feina, és un poc mal de dur a carrera, però que sí que té una cosa bona, que llavors sortint la carrera es bo demanar, no sol fallar, i el comportament és bo. Ara, és a dir, el moment de fer la feina i el moment d'encalentir i el moment d'antes de la carrera, pues, és una mica té temperament. Sí. Tant, aquí és quan entra que un entrenador ha de saber fer una feina, no és senzill, un cavall d'aquests, no? Bueno, s'ha de tenir paciència, molta paciència amb aquest cavall, perquè ja basta lo nerviosos que se posen ells i bueno, els han de donar tranquil·litat. Els seus orígens tenen molta relació amb tu, Toni, perquè és fill de Norxata, que sempre l'has duit a tu. Sí, sí. És d'en Esteve i la vam anar moltes vegades a Norxata. I son pare també, qualque cosa sap tu d'ell, no? I son pare sí. Son pare va guanyar gran premi amb nosaltres també, o nosaltres amb ell. I sí, inclús donàrem sa mare, sa Norxata, la donàrem, el cavall el donàrem nosaltres a sa mare també, bueno... Ho sabem tot, d'aquest cavall. Ens referim en Cote Blay. Exacte, en Cote Blay. Llavors també l'heregaren nosaltres, aquí. També va ser una miqueta especial, però bueno, hem anat fent i s'ha anat donant i bueno, cor i... Té qualque altre cavall en Esteve, aquí, a part de... No, aquí no. Aquí només té aquest. I ara n'hereguen una, em pareix que en Cito n'herega una, de germana seva, filla de Norxata. I, bueno, al principi del mes té aquests dos en marxa. I en carrera, com és? Bueno, és un cavall un poc, com ja t'he dit, és un poc llunàtic, és un poc
té molt temperament i és un poc especial. És un cavall que li agrada molt venir de darrere. Les sortides, què tal? Les sortides no és excessivament ràpid, però tampoc no és lento. És un cavall que li agrada més venir a la darrera volta. De vegades hem provat, de perquè tenia bona carrera i duia bon número, fer la carrera un poquet de guanyador... I no sap anar davant. S'avorreix d'anar davant. S'avorreix, és un cavall que també va molt tapat d'ulls per seu temperament. I a lo millor o s'avorreix d'anar davant o no se motiva o... No, bueno. T'anava a dir, és... Ha d'anar darrere els altres. De darrere en van, vull dir, de manjo. És un símptoma, a lo millor, d'un cavall competitiu, o no? Sí, ho és competitiu. Ell se vol barear, tot el temps que té força se vol barear. El que passa que és això, que a lo millor quan se veu tot sol i no veu ningú, doncs... Pues, se pensa que ja ha acabat. Tu ets entrenador, ets el manador habitual, però també a vegades el mana qualque altre, no? Sí, el mana també, en Toni Andreu també l'ha manat bastant. Jo crec que el va fer debutar ell i tot, en el cavall. Perquè, si hem de ser sincers, jo tampoc no tenia molt de coratge de fer-lo debutar. Ah, sí? I ell se veia més coratge que jo. I... Sí, però ja t'ho dic, era un cavall complicat, sí. Ah? També va debutar un poc antes del Gran Premi, nosaltres teníem coratge en Niper per Gran Premi i això, i tampoc no volia... Si estaves per altres feines, sí. Que varen sortir bé. I varen sortir bé, varen sortir bé, varen sortir bé. I doncs, Toni, t'agraïm que m'ho hagis contat un poc la feina que li fas en Hong Kong, el tipus de cavall que és, i bé, ja li cobraràs... En Esteve, anirem a sopar. En Esteve, el que toca, segur... per suplementar el seu espai. Segur que un dia anirem a sopar. Gràcies, Toni. Vinga, Valtros. Ai, bé. Cavallets, fa ja un grapat d'anys, quan vaig saber que les Illes era la comunitat autònoma de tot l'estat, on més cavalls havia per metre quadrat, quasi no me'l vaig poder creure. Però sí, efectivament és així. Els cavalls de trot són molt importants que hi hagi aquesta quantitat de cavalls de les Illes. Però bé, també altres especialitats, altres modalitats, com per exemple la que ara anem a veure. Normalment parlam d'un torneig o qualque concurs que ha passat. No, ara anem a parlar d'un que se disputarà aquest cap de setmana en el terme municipal de Bunyola, a Mallorca. Aquest proper diumenge 31 d'octubre al Club Hípic La Gúbia s'hi celebrarà un concurs territorial de doma clàssica. Les proves començaran a les 10 del matí a la pista que l'esmentat club té a la carretera de Solla, al municipi de Bunyola. Les proves a desenvolupar-se seran 9 i variaran depenents de l'edat dels cavalls, de l'edat dels participants i també del nivell dels genets i amazones. S'espera una molt bona participació i, a més, hi haurà trofeus i escarapel·les pels tres primers classificats de cada prova i obsequis de la botiga Ten Horse Shop. I ara anem a veure l'espai que la federació mos atraca cada setmana per veure on tenim carreres, dies i hores. Però ja que parlant de la federació hem de dir una cosa. La federació no només mos atraca aquest espai, no. Només per l'assessorament que me dona setmanalment. En Rafael Manera, crec que ja val la pena, paga la pena donar les gràcies i fer un agraïment una vegada més a la Federació Balear de Trot. La Federació Balear de Trot patrocina aquest espai. Aquest cap de setmana llarg només tindrem carreres a Maó i a Manacor, ja que, com bé sabeu, Ciutadella ja ha començat la seva hivernació, a Eivissa no serà fins el diumenge 7, quan n'hi torni a haver, i Son Pardo no serà fins el dilluns 8 de novembre, que tornarà a tenir, en aquest cas, jornada prèmium. Aquest diumenge 31 d'octubre, a partir de les 11:10 del matí, el municipal de Maó obrirà les portes per oferir 6 curses, totes elles dotades amb 200 euros i, a més, una de minitrot. Manacor gaudirà dilluns, dia 1 de novembre, festivitat de Tots els Sants,
un dels seus dies grans amb la tradicional diada i on podrem veure 15 curses repartides d'aquesta següent manera. 7 en horari matinal, concretament a partir de les 11, i 8, a més de la de ponis, en horari d'hora baixa a partir de les 4. Abidó, i des de Son Reus, la finca Son Reus Felanitx, on han gravat un reportatge en en Tomeu Bussà, en sa seva ego Heidi West, mos acomiadam. Reportatge el veureu la setmana que ve. D'acord? Abidó, bon cap de setmana llarg, i sigueu molt feliços.